nuestra, sí señor, y este es su programa Despertador. La mañana es nuestra, la mañana es Vine, vine, no marxis, amor, desfent aquest vell encís. Vine i tornem a viure tots dos el joc d'una llarga nit. No diguis un mot, sols mira-m'hi prou, que els llavis es fonguin poc a poc, molt poc a poc. I estima'm, amor, deslliura el teu cor, desverd les rialles, tot fent el joc de l'amor. Quan el sol es verd al finestral, tot portant un raig perdut, soc feliç en fer-me al teu costat, de saber-me a prop de tu. Despertando a los famosos. Bé, avui anem a intentar despertar amb en Santi Vendrell perquè, en fi, han hagut diverses cartes, entre elles, per exemple, tenim aquí la de la Carme, que ens escriu des de Molins de Rei, que diu que li faria molta il·lusió conèixer com reacciona el nano, perquè diu la Carme que l'ha vist moltes vegades actuant en directe i que es pensa que té que ser molt dormilega, que s'ho pensa ella, no ho sé. A mi em sembla que també, perquè tots els artistes en general, tant si és per treball com si no, els agrada viure la nit i en conseqüència si viuen molt la nit no poden viure al matí. Però, en fi, estem marcant el telèfon d'en Santi. I aviam si tenim sort. Potser és tan constipat com nosaltres, no sé. Sí? Santi? Sí. Bon dia, sóc l'Albert. Hola, Albert. Que estaves dormint? Sí. Perdona, estem amb antena, eh? Què dius ara? Sí, és que jo estic molt encostipat, perdona'm. És La que... broma, no? La broma. No, que no és una broma, no, home, no, que va en sèrio, home, que estem amb antena. Tu saps que jo estic pel matí i que... Tant d'hora et lleves? I abans començo... El programa comença a 2:45 del matí. Ah. Horrorós, sí. M'aixeco a 5:45, no? I llavors, doncs, fem un espai que es diu Despertando a los famosos. I, clar, tu ets molt famós, Santi. Tio, i t'ha tocat, entre altres coses, perquè ha hagut molta gent que ens ha escrit demanant que et truquem, per exemple, la Carme de Molins de Rei, perquè la gent participa, no? I llavors també, doncs, escriu cartes demanant a veure qui podem despertar. I jo, mira, em resistia a trucar-te un dia així sense avisar i tal, perquè sé que ets molt dormilega i que a aquestes hores dic que és capaç d'enviar-te a qualsevol puesto, no? Sí, això va en sèrio. Sí, no, sí que va en sèrio, sí, home. Mira, situa't, falten 5 minuts per les 9 del dematí. Sí, de fet, no, tampoc és tant d'hora. Avui és dimecres 4 de desembre, hi ha 10 graus de temperatura a Barcelona, vull dir, fa una miqueta de fred, però bé. I bé, l'altre dia ja vaig estar explicant aquí amb els amics que el dissabte a la nit vam treballar junts en una discoteca de Sant Martí Sarroca, que va ser una cosa fantàstica, nen? Que et van fer cantar, no sé, com 14 cançons seguides, que no sé, que va ser molt maco, perquè hi havia cançons que la gent treia els llumins i tot, i que les cantava amb tu i que te les demanava, i va ser molt maco. Sí, sobretot va ser molt maco perquè més que pel tot el fet aquest, una mica també per la circumstància que va ser, no? Perquè érem una discoteca, era realment a altes hores de la matinada. Sí. I clar, és difícil que aquestes hores i en aquests llocs passin aquestes coses. I va passar, encara que va ser poc temps, però va passar, i això sempre es recorda amb una certa alegria. Es va produir el fenomen de connexió i com tu deies, eren a les discoteques a aquestes hores, un dissabte a la nit, doncs hi ha molta gent de vegades que passa de lo que s'està fent, o que parla, o que té ganes de xerrar o de ballar. Exacte. I no, tenies més de 2.000 persones doncs, que estaven pendentes de tu i tot va ser molt maco. Per cert, que com que tens una cançó que es diu de matinada, jo et volia trucar de matinada, perquè ara ja no és la matinada. Ara,
Però bueno, quins altres projectes tens, Santi? Jo sé que estàs treballant molt, que estàs preparant coses. Sí, en aquests moments estic preparant un disc que és una mena de projecte estrany que tinc, Sí. el qual vindria a sortir, suposo que per Sant Jordi de l'any que ve, és a dir, no falta massa, i és una mena de disc que és una mena de recull de cançons catalanes fetes en els 30 últims anys, és a dir, en 30 últims anys d'existeix la música catalana. El que passa que són una sèrie de cançons que són escollides, és a dir, que no són de gent reconeguda o coneguda, sinó que, en tot cas, són unes cançons que mereixen la pena que hi hagi una generació que les coneixi, perquè si no, d'una altra manera no les coneixeríem mai. I a part d'això estic fent cançons meves, que tu ja n'has escoltat algunes, Sí. dues, concretament, Molt maques, i vaig fent. Molt maques, Santi. Escolta'm, i quan et lleves, què acostumes a esmorzar? Què et prens? No, normalment només em prenc una mica de llet i prou. Digue'm, ja per cloure aquesta entrevista, i perquè això són coses ràpides, aquest espai, i a les 9 doncs tenim que acomiadar-nos dels nostres amics oïdors i volem escoltar la teva matinada. Digue'ns, no sé, per exemple, 3 adjectius que et defineixin. 3 adjectius que diguin com és en Santi Vendrell. Bueno, jo diria impulsiu, tímid i orgullós. Gràcies, maco. Una abraçada Adéu, molt Albert. forta i fins ben aviat. Adéu, Albert. Adéu, xato. Si n'arribaré, no vull pas despertar-te